Aprofitant que han parlat de treballar en l'emergència climàtica, doncs portem una pregunta sobre el transport públic i més que res per la sostenibilitat. El passat 21 de setembre es va fer el canvi d'horaris amb la reducció de freqüències i això està generant una situació crítica. Els autobusos van a tope i en ocasions els usuaris esperen fins una hora, ja que els horaris no són regulars. Al nyaure menys horaris, el que passa és que quan arriben a les parades n'hi ha més gent i els autobuseros triguen més en fer aquesta paradeta. Aleshores el retard que porten quan passen per Benicarló és ja d'un temps. Què fa això? Doncs fa que els usuaris estiguen molt enfadats, tinguin que sortir de casa potser hora i mitja abans per arribar al seu lloc de treball, que deixen de fer servir l'autobús, que és un transport públic i sostenible. També fa que els treballadors, els xòfers, els conductors s'estressen prou i aleshores així nosaltres tenim una pregunteta. No es podria mantindre aquest horari d'estiu durant tot l'any? Vull dir, tenen previst, la pregunta real no és això, la pregunta real és, tenen previst potser parlar en els alcaldes de Penyíscola i en el de Vinaròs per a demanar, ja que afecta a les tres localitats, per a demanar este transport públic digne a la nostra zona? Només.